Activitat màxima aquest cap de setmana a l'aeroport de Reus. Coincidint amb el final de vacances de moltes persones, l'aeroport ha registrat des de divendres i fins diumenge 122 operacions, el que suposa més de 22.000 seients oferts. Els passatgers que utilitzen la infraestructura del Baix Camp destaquen els avantatges de viatjar des d'aquest aeroport. Va perfecto aquí en el aeropuerto. Me gusta más que Madrid, que aquí más pequeño y va más rápido la cosa, menos gente, menos agobio. Bueno, muy bien. Vam escollir l'aeroport de Reus perquè estava molt a prop del lloc on anàvem. Era un trajecte de taxi molt curt des del nostre càmping, per tant, ens anava bé. El servei va estar molt bé quan vam arribar i l'aeroport és bastant tranquil. Amb el que portem acumulat de l'any, amb dades d'entre els mesos de gener i juliol, l'aeroport ha comptabilitzat prop de 577.000 usuaris, un 3% més que en el mateix període del 2017. Malgrat tot, el mes de juliol va registrar una lleugera baixada de passatgers en relació al mateix mes de l'any passat, amb un descens de gairebé l'1%.